Som a dimecres i puntual a la seva cita aquí als estudis d'Amposta Ràdio ens visita Maria Barberà, àrea infantil i juvenil de la biblioteca. Activitats i, com sempre, recomanacions de bona lectura. Què tal, Maria? Bon dia, benvinguda. Hola, molt bon dia, gràcies. Ha tingut un gallet així al començar? Sí, m'ha quedat una mica raro, ho he notat, eh? No, va, no sé, què m'ha passat? Ho pots repetir. Hola, vale, Maria, què tal? Bon dia. Hola, molt bon dia, gràcies. Sí. Bueno, anem amb les activitats preparades per la Biblioteca Àrea Infantil i Juvenil, que, com sempre, en són moltes i variades. Sí, bueno, seguim fent visites escolars, vals? Tots els dimarts i tots els dijous al matí. Ara estem fent les visites escolars de 5è de primària. Este dijous, dia 2 de febrer, tenim, a més, l'espai de joc 0 a 3 anys dins del projecte Vincles, i és a les 5 i quart de la tarda a la sala d'activitats de turisme, a l'espai quilòmetre 0. Llavors, la setmana vinent, el dilluns dia 6, tenim la trobada del Club de Lectura Començo a Llegir. I, bueno, seguim el dimarts amb més visites escolars i el dijous, dia 9, tenim un contacontes per a infants a partir de 2 anys, que és a càrrec de Saida Casanova, que és mestra, i també serà a les 5 i quart de la tarda a l'espai quilòmetre 0. Molt bé, això en parlarem la propera setmana de manera més ampla, però ja avancem, que s'apropa un contacontes. Sí. A veure, enguany les activitats, bueno, este curs vam canviar el tema de fer inscripcions, no hi ha inscripcions, val? L'entrada és lliure, bueno, bàsicament fins a cobrir l'aforament, però bueno, exacte, esperem que això que no capigui ningú més, exacte. En definitiva. Sí. Molt bé, aquestes són les activitats i ara, com cada setmana, arriba el moment més esperat, que és les recomanacions literàries. Aquestes són les recomanacions de lectura infantil i juvenil per a la setmana. Anem amb aquestes recomanacions que ens ha preparat Maria i que sempre són tan interessants. A quina més? I avui? Mira, avui he portat llibres que parlen sobre l'hivern, sobre el fred, la neu, una mica la temàtica d'aquest temps. El temps que hem estat passant, perquè sembla que tot va de cara a millorar una miqueta de cara al cap de setmana. Potser millorarà massa i tot, però bueno, ja estem acostumbrats. Ja estan aquestes oscil·lacions tèrmiques que estan donant una mica tarambana. Vinga, anem. El primer és un conte de Tramuntana, de l'autora és Maria Paniagua, i el títol és On és l'hivern? I ens explica la història d'una xiqueta que està, bueno, esperant a que sigui hivern, espera que li soni el despertador per aixecar-se al matí i veure tot el paisatge nevat. I el que li passa és que un dia rere l'altre això no passa, no hi ha hivern, no hi ha neu, i el que fa és que comença a fer tota una cerca, és un conte, podríem dir, cíclic, perquè va fent tot un recorregut, preguntant a diversos animals què passa, com és que no hi ha hivern, també pregunta les plantes, etcètera, etcètera. Moltes vegades ens han preguntat això a nosaltres, també, com és que no hi ha hivern, però... Sí, exacte. I al final el que passa és que no hi ha... escriu una carta al senyor hivern perquè, bueno, està preocupada perquè fa molts dies que hagués tingut que arribar a l'hivern al poble i això no ha passat, i li, bueno, acaba dient que el troba a faltar. I el senyor hivern li contesta amb una altra carta dient-li que està a casa, que està enfadat i que no pot congelar l'estany perquè hi ha plàstics a l'aigua, no pot cobrir de neu la muntanya perquè està plena de brossa, no hi ha núvols per desfermar tempestes que reguin els boscos, fa molta calor, etcètera, etcètera, etcètera. I bueno, llavors el que fa la protagonista, que es diu Sònia, és que comença amb l'ajuda dels animals a recollir tota aquesta brossa i a intentar que arribi l'hivern. Un conte amb aquesta recomanació mediambiental, que és cuidar l'entorn per tal de que les coses tornin a ser el més cícliques i normals possibles. Sí. Més cosetes, va. Daniela Drescher ens sorprèn amb una altra de les seues obres, amb aquestes il·lustracions tan boniques que ens té acostumbrades, editades per ING. El títol és El Pep Pom i la Gran Tempesta, i en aquest cas és un conte que ens explica que el Pep Pom viu en una caseta que està al peu d'una pomera, és un follet, i bueno, ens parla de tot d'aquest dia a dia que fa, no? Que fa l'esmorzar, i hi ha un dia en què comença una tempesta. Llavors ell comença a recollir tots els animals del bosc per a que no s'ho passen malament, els hi dona menjar i després els ajuda a reconstruir el seu hàbitat. És un conte també de natura
i de, bueno, d'hivern, perquè són tempestes, en les il·lustracions meravelloses de la Daniela. Com no podia ser d'altra manera. I seguim parlant del temps i del medi ambient? En este cas parlaríem de Explora l'Antàrtida en 360 graus, un llibre de Zahori Books. Sí, sí, en una forma molt singular, sí, eh? Sí, sí, és una forma diferent. 180 graus. Sí. I, bueno, és un llibre de coneixements. Ens parla de l'Antàrtida des de diversos punts de vista, des de com arribar a l'Antàrtida i quin és tot el viatge que suposa i, quan estàs allí, com t'has d'equipar, què és tot el que pots fer, el que no pots fer. És un llibre, bueno, d'aquestos de coneixements i la veritat és que té una... És desplegable. Ara ja veig els 360 Exacte, graus. Exacte, és desplegable. Al principi em veia 180, però Clar. Quan se desplega són 360 graus. Cada full és desplegable i ens dona molta informació sobre, bueno, sobre aquest continent. Tan... Bueno, jo no sé, és curiós, no sé si serà fàcil llegir. Bueno, este llibre no és per als més petits, per dir-ho d'alguna manera. És un llibre de coneixements que dona moltes dades i que, bueno, des de les glaceres als cèlebres, les persones que han intentat arribar fins allí, que és un iceberg, dona moltes dades i és un llibre per a infants més grans, inclús per a adults. Molt bé, doncs ja ho saben, com sempre, aquestes recomanacions infantils que a vegades tenen una poteta a la part dels adults. Alguna cosa més? Acabaríem amb La vida dels Inuit, que està publicat per Cumio. Este és un llibre en gran format i m'ha agradat moltíssim este llibre. Té unes il·lustracions molt boniques i tot i que no té gaire text, dona informació molt concreta i que està molt ben aconseguida. Ens parla de l'Àrtic, ens parla de la natura, com va iniciar, d'on venen els Inuit, des dels primers habitants, com són. Ens explica que tant els homes com les dones són baixets, són robusts, de pell morena i cabell llarg i llis, que tenen els pòmuls amples, els ulls negres i ametllats. Bueno, ens dona diverses característiques, com van vestits, en quines cases viuen, perquè a part de l'iglú de neu tenen altres tipus de cases, algunes molt complicades de pronunciar. Sí. També tenen tendes d'estiu, que són els tipis, i, bueno, ens explica com s'alimenten, l'art inuit, els jocs tradicionals, la família... Bueno, un llibre molt complet i molt ben il·lustrat i molt bonic. Avui recomanacions per fer cultura, per també conscienciar del medi ambient i per conèixer moltíssimes coses d'una part tan desconeguda i fascinant com és l'Antàrtida. Tot això amb Maria Barberà i a través dels llibres a l'àrea infantil i juvenil. Quantes coses, Maria, eh? Tenim molt per aprendre, eh? Tenim molt per aprendre. No acabaríem mai. No, acabaríem mai. Gràcies, no tenim prou temps. Feliç jornada. Adéu. Una abraçada. Adéu.